I la idea del club és, i la nostra, salvar aquesta temporada i a partir d'aquí construir. Hi ha una predisposició, creu-me, molt important a construir un bon projecte i crec que amb Carlos, amb Òscar, són pilars fonamentals i pilars que al seu voltant es poden construir coses molt xules. Llavors, la nostra motivació i la nostra energia està ara enfocada en salvar la temporada, però també amb la motivació que ens dona saber que després d'aquesta salvació venen coses molt importants i molt xules pel club. No? L'altre dia, quan acaba el partit, com tothom, no? Era un partit per guanyar-ho, no va ser així, i veus que estan dolguts i això et fa dir, hòstia, aquest vestuari sent, hi ha jugadors que ho senten moltíssim, que estan molt arreglats, no? al club, que ja porta moltes temporades al club, i això diu, hòstia, aquests lluitaran per nosaltres i després es veu, no? El dia a dia és molt bo, com et dic, després el cap de setmana arriba el partit i passa el que passa, però quan el dia a dia és bo, l'actitud és bona, els entrenaments són bons, jo crec que en un moment pots acabar i arribar a bon port. L'any d'Olot, crec que està en una situació molt pitjor, jo crec que hi havia inclús pessimistes dins de l'equip. Jo me'n recordo molts de jugadors que jo tenia que anar allà, que no, que a mi em surten les comptes, i molts de jugadors, sobretot el dia després del Collano, ja han baixat, i ara no, ara jo veig que bona actitud, estan convençuts del que faran, tothom es vol sumar, tenim evidentment molta gent fora per lesions i veus que tothom fa l'esforç ara per estar amb l'equip, i evidentment l'any d'Olot va ser irrepetible, però bueno, aquest any serà diferent, esperem no patir fins al final, però si hem de patir al final és, com et dic, a mi m'encanta lluitar per coses, evidentment tothom vol lluitar per un ascens, però lluitar per la vida, per sobreviure és molt digne i molt maco. Un jugador no li demanaré que estigui 10 mesos amb una alimentació extrema, de tenir cura del seu descans, de tal, però ara sí, ara jo crec que en un tram tan curt del que queda és moment de posar un incapeu, no?, de l'alimentació, el descans. Si tens un bebè, pues, tio, 5 setmanes gastant la pasta i contracta una cangú i descansa, perquè va d'això, va de detallers, d'arribar bé, i jo ja l'he viscut, no?, tant per salvar-me l'últim moment com el playoff, que aquest esforç individual del dia a dia de cuidar-te al final et dona, i ara el que demanem i el que veiem als jugadors, no?, jugadors que s'estan esforçant, estan treballant moltíssim amb molèsties i estan tirant cap endavant, i al final l'única manera de tots junts fer un últim esforç i dissabte a guanyar a casa. Sí, molt. Jo amb l'Òscar és que veig moltes similituds amb la manera d'entendre tant la vida com el futbol. M'agrada molt, crec que sóc un privilegiat de poder aprendre d'algú com ell. És cada dia al seu costat, cada vegada que es pronuncia, no?, davant nostre és un regal. I van aprenent moltíssim. Elias és el contrari, és el nerviosisme, l'anàlisi, la perfecció, és hores i hores i hores de vídeo. I bueno, jo crec que al final, com hem sigut rivals també al camp, jo el tinc molta estima i ell també em valora molt, no? I quan va arribar sempre tens aquells dubtes, no? Jo només tot el cos tècnic, ve gent nova que buscaran, i va ser com un feeling directe, des del primer moment va donar tota la confiança a tothom, dona, això és molt dialogant, sempre consensua les decisions, i això dona a tothom, bueno, un aire i una motivació extra, no? Que tothom al seu camp li donin autonomia i que escoltin les seves decisions, algú que porta una trajectòria a la banqueta impressionant, que ha passat per banquetes com la del Depor Castellón, que són d'un nivell impressionant, i que arribi aquí, t'escolti, que et posi el valor les teves decisions. És més, que a vegades alguna decisió les prenem entre tots, i la veritat que formar part de tot el conjunt, no? Jo crec que és molt bon gestor, perquè al final dona molta autonomia a tothom que té al voltant, molta confiança, i després la gent això l'agraeix i dona un plus, no? I jo crec que tot rulla molt bé, i tant de bo que acabem la temporada salvant l'equip i a l'estiu podem treballar de cara a l'any vinent d'una manera més àmplia i tranquil·la. Dissabte juguem a casa, la gent vindrà molt empenta, l'afició, i aquí no pot sortir, no? Davant un Cornellà, molt necessitat, però som al Sabadell, juguem a casa i en juguem moltíssim, i crec que això bastarà perquè els punts no surtin de la nova Creu Alta.